Bon dia, nosaltres som l'Eric i l'Albert, de l'Institut Tor del Palau, i avui us venim a presentar el nostre treball de recerca amb temàtica tecnològica. El nostre treball neix de la necessitat de trobar una resposta des del punt de vista filosòfic, tecnològic i musical a la gran pregunta de si la intel·ligència artificial pot composar com un ésser humà. L'ús de les IA en les tasques creatives ha augmentat i només és qüestió de temps que arribi a la música. Com a estudiants de música volíem contextualitzar i enfrontar la música humana i la música artificial. És així que per enfrontar empíricament els dos conceptes vam haver d'establir mitjançant la recerca i l'ajut de compositors de renom com en Carles Valls o en Benjamin Davis, cap de Departament de Composició del Liceu, quines eren les bases de la composició que les intel·ligències artificials havien d'assolir per poder ser anomenades compositores, els coneixements teòrics i la creativitat. Finalment, tot i els nostres esforços per demostrar que era possible, vam concloure mitjançant la comparació dels paràmetres establerts que en l'actualitat la tecnologia no s'ha desenvolupat suficient per substituir les ments humanes.